Jo tenia 17 anys. I van demanar per anar a la guerra. I no sabia que era un fusell, eh? No sabia res. I em vaig ingressar i em van portar a un quartel que li deuen, que li deien el quartel del Mansa. I d'allí es van portar cap a Botarell. I de Botarell, el Morell, que deien que era el puesto de la 42 divisió. I d'allí en camions ja i es van portar cap al front. I em van portar a Garcia, que és un poble que cau a vora l'Ebre. I allí vam estar 10 o 12 dies, o 15, no sé. I llavors amb els camions se van portar cap allà a Mequinensa, a fer l'ofensiva de l'Ebre. Jo quan me van demanar, jo anava a pescar, ja era pescador. I em van dir, diu, te presentes amb plat, collera, manta, bé, has d'anar a la guerra.